Que no t'agrada, mare? Encara és un nano, però és pastat el seu pare. Oh, és que té les mateixes idees poc que soltes. Ja sóc aquí, mare. Oh, però que maco és això que portes, Son Gohan. T'agrada, Son Goten? Me'n vaig a classe, mare. Adéu, Son Gohan. Son Gohan, no volis gaire de pressa. Vés amb compte amb els avions. Sí, mare. Que maco. M'agrada molt, Son Gohan. Sí, de debò? Ja li demanaré a la Bulma que te'n faci un per tu, doncs. Me'n vaig. Si vols, pots fer servir el núvol Quinten, Son Goten. Mira que està cofoi. Sempre se surt amb la seva, aquest nano. Et queda molt bé, Son Gohan. Aquest nen és